Josep Penal de Moó ha condemnat a 6 mesos de presó i a una multa de 540 euros un tècnic de l'empresa de construcció, Antonio Gomila, per falsedat documental. Els fets es remunten al mes de febrer passat, quan l'Ajuntament de Sant Lluís va posar en coneixement de Fiscalia que la constructora havia presentat un pressupost un 30% més baix que el preu de sortida d'un concurs per a la reforma d'un carrer del municipi. Posteriorment s'ha comprovat que part de la documentació havia estat falsificada.